l'exposició es diu Lampedusa. L'he posat Lampedusa perquè és una illa italiana i és un punt clau amb la que van els emigrants que queden en vida per poder entrar després a Europa i buscar una vida millor. El meu treball pictòric d'en fa uns quants anys s'ha convertit en una denúncia, en un treball de recerca, en un treball de reflexió dintre de les injustícies que està sofrint el nostre món. No? En aquest cas, amb Lampedusa, a partir del 2014, amb el que hi ha un gran allau de migrants que marxen dels seus països buscant una nova fita, una nova vida a Europa, i que tràgicament molts des d'aquest any 2014 fins ara s'han perdut al mar 27.000 persones comptabilitzades. Doncs el meu treball com a de Lampedusa i d'altres actuals parla sobre això, sobre aquesta denúncia, perquè reflexionem una mica sobre aquest problema. La tècnica és una, se'n podria dir, d'ensamblatges. També és una tècnica mixta amb la que faig servir grafisme, pigments, pols de marbres, guixos, terres i després materials recuperats. A mi el que m'interessa és que aquests materials recuperats hagin tingut una vida anterior. He treballat amb diferents facetes, amb el món teatral com a escenògraf, també he treballat amb el món del vestuari, també dintre del món del teatre, i bé, em dedico també una part de la meva vida molt important és la vida del món de la pedagogia, el món dels nanos, de la creació, i per tant això també m'omple. No sé si podríem dir les dues coses, unes al 100% i l'altra també al 100%. No? Sempre les meves obres que faig tenen que ser, tinc que estar segur del que estic fent, per tant no em deixo enganyar per una obra que pugui satisfer només al 99%, sinó que té que ser al 100%. Almenys és la meva opinió. Després l'espectador ja hi troba la seva versió, o li pot agradar o no, però la meva manera de treballar és aquest. Això no està dintre d'un cercle de galeries que el que pretén és fer diners, no? I per tant, amb això el Jordi Bouls, que crec que és una persona molt, molt, molt íntegra amb el fet aquest que fa art per art, com tu dius, i aleshores ell hi posa tota la seva persona, totes les seves hores, i et permet fer aquest treball lliurement, i que jo penso que bueno, és un 100%, vull dir, molt important dintre del món de l'art, tal com està enfocat últimament, no? Que quan la gent a vegades són molt famosos és quan perden tota l'essència d'això, de l'art. No?